Dins del Pla Municipal d'Esport a les Escoles i Institut, des de l'Àrea d'Esports de l'Ajuntament del Municipi, realitzen diverses activitats esportives per als alumnes que formen part d'aquests centres educatius. Tant els alumnes de l'Escola Mestral o Valdelors com els de l'INS Berenguer d'Entença poden gaudir d'aquest pla. El Pla Municipal d'Esport a l'Escola és un programa que està, és fonamental des de l'Ajuntament i de l'Àrea d'Esports. La idea és que se fan diferents propostes a les escoles, de activitats de caiacs, activitats de voleibol, handbol. Els professors d'educació física agafen el que més els interessa i després nosaltres anem amb els nostres monitors i impartim la sessió perquè així, d'aquesta manera, l'alumne faci altres coses a part de les activitats que fan directament des de l'escola. Aquestes activitats estan englobades dins de les hores d'educació física dels centres i van variant cada any. Sempre les activitats d'exterior sempre feien sortides a fora del nostre municipi, ara habitualment, més en el context de la crisi, se queden més i nosaltres els fem totes les activitats de natura, que pot ser senderisme, escalada, tiramarc, caiacs i activitats de platja. Les activitats aquestes se fan a tot l'institut i depèn del cos directiu, ells trien quina és l'activitat que prefereixen per fer en cada classe. Aquest divendres al matí estava previst començar amb les activitats a l'exterior i concretament amb una jornada de caiac i activitats a la platja, però a causa del mal temps s'ha redreçat l'activitat amb tenis, lacrosse, aquagym i cicloindoor.